a mi m'agradaria descobrir països, descobrir espècies d'animals que encara ningú hagués descobert, en fi, i que evidentment tot això no s'ha donat i que no he descobert absolutament res i poca cosa més com a ciutadà que intenta sobreviure en un món molt hostil pel que fa a mi. En fi, és un món que em fa mal, em fa molt mal. Tot el que jo m'estimo, jo diria que tot, està en procés d'extinció. Bèsties, boscos, selves, prats, rius, mar, llengües, pobles, identitats, tot el que jo he lluitat i que he intentat salvar, tot això, tot el que jo he intentat salvar, desapareix. A marxes forçades, jo em pensava, no, és que jo, no és que ho veuré, és que ho estic veient, és que ja ho he vist. I 7 anys o així que vaig venir a viure aquí. Vaig néixer a Barcelona i vaig viure 40 anys, no m'agradava gens en absolut. Aleshores, quan vaig aconseguir feina a l'Escola de Mestres Sant Cugat, que en aquell moment es deia Escola de Mestres Sant Cugat, que després va passar a l'Autònoma, perquè era l'Autònoma, però com que no hi havia espai, la tenien a Sant Cugat, i em vaig quedar a viure a Sant Cugat. Llavors em vaig moure pel Vallès a Sant Cugat i vaig estar, entre una cosa i l'altra, 20 anys, entre Sant Cugat i Valldoreix, i després de Valldoreix vaig venir a viure aquí. Vaig estar uns 24 anys treballant de professor al que ara es diu Facultat de Ciències de l'Educació, que quan jo hi vaig entrar era l'Escola de Magisteri. L'Escola de Magisteri Sant Cugat, que pertanyia a l'Autònoma i que finalment amb uns canvis que hi va haver es va acabar, van assumir pedagogia, en fi, altres branques, i es va convertir en el que és la Facultat de Ciències de l'Educació. D'aquell grup humà, diguem-ne, d'aquella classe social, que els nanos de molt jovenets anàvem a treballar, i anàvem a treballar a tallers, fàbriques, en fi. Jo vaig començar així, a 14 anys, i estudiant de nit mestria industrial a l'Escola del Treball, allà, en fi, al Reuser, allà. I no m'agradava gens, però vaig fer la carrera de nit, estudiant de nit i treballant en fàbriques, tallers, durant uns anys, però a mi m'agradaven els animals, la natura, això és el que m'agradava. I els diumenges que podia, dissabtes, diumenges, dissabtes a la tarda, perquè al matí es treballava en aquella època, anava d'excursió i la muntanya i la natura i els boscos. I els dies que no hi anava, doncs llavors a la tarda me n'anava, o al matí me n'anava al parc zoològic, que jo vivia molt a prop, vivia pel barri de Santa Maria del Mar, estava molt a prop del parc de la Ciutadella, llavors entrava al parc de les bèsties, que en dèiem nosaltres, i llavors dibuixava animals, i dibuixant-los em semblava una mica que els tenia, no? El dibuix et dona aquesta sensació, no? I va ser allà que un senyor em va veure i quan fots bé, no? I dic, mira, faig el que puc. Diu, vine a veure, home, jo soc dibuixant. I em va donar una tarja i la vaig tenir durant mesos, aquella tarja guardada, però no m'atrevia. I un dia hi vaig anar, i esclar, vaig veure que ell treballava a casa seva, ell era amo del seu dia. Jo no, jo entrava de nit a la fàbrica i en sortia de nit i a toc d'esquella, la sirena, tothom entrar a treballar. Allà no podies aixecar els ulls de la màquina perquè si no hauries pres mal, clar, havies d'estar. En canvi, aquell home era lliure, quan jo vaig arribar a casa seva es va aixecar de la cadira, va obrir les... entens? I dibuixava, i esclar, això sí que em va agradar. I llavors em vaig posar a dibuixar, ell em va introduir, diguem-ne, a l'editorial Bruguera, que ara ja no existeix, però va ser molt important, fins que vaig anar al servei militar. Llavors vaig tenir un problema en aquest ull, que encara ja se'n veu, que és l'únic que m'ha quedat estranyot. Clar, vaig perdre molta visió, em feia molt mal, i ja vaig deixar de dibuixar. I llavors durant un conegut, un senyor que... ja et buscaré feina, ja no pateixis, ja en trobarem de feina. I em va portar a una editorial que feia molt poc que havia començat, que era Edició 62, Can 62, que en dèiem nosaltres. I allà em van... home, feina aquí no en tenim, però bueno, si vol vendre llibres, mira, que vagi a comissió, això sí que ho pot fer.
I llavors aquí vaig començar, doncs, vaig estar uns anys venent llibre per les cases. A mi em van reclutar per fer classes de català a la primera Universitat Catalana d'Estiu de Prada de Conflent, Catalunya Nord. Vaig veure en el Centre Excursionista de Catalunya un cartell que deia el Rosselló, avui i demà. I vaig anar a aquesta Universitat Catalana d'Estiu. I allà una senyora em va veure escriure una cosa a la pissarra, en fi, vaig sortir a escriure una cosa, i llavors em diu, escolta, ens podries fer unes classes tu en una escola? Dic, no, jo si no soc mestre, si no soc professor, què vol que li faci jo, senyora meva? I diu, però és que escrius molt bé el català. Clar, jo treballava en una editorial catalana, passava el dia llegint en català, a més havia fet un curset, vull dir... Bueno, total, que com que vendre llibres no m'agradava, doncs dic, miri, per aquest any i prou, perquè jo no soc professor, no. I llavors, era una escola que havien sol·licitat un professor de català i em va donar l'adreça i hi vaig anar. I, ostres, quan hi vaig anar em va canviar la vida. A partir d'aquell moment la meva vida es va canviar, perquè vaig anar a parar en un barri de Barcelona que jo no sabia ni que existia, on tothom, absolutament tothom, parlava en castellà. Clar, vaig prendre consciència que realment el problema de la immigració era molt important i em va semblar que havíem de dedicar-nos-hi, no? Que havíem aquesta gent donar-nos a conèixer, de dir qui som, veure, enganxar-nos-hi, no? Vull dir, que ens coneguessin, que ens estimessin, per tant els havíem d'estimar, els havíem d'acollir, en fi, havíem de barrejar-nos-hi, perquè és que si no jo tenia la idea allò dins de la meva bombolla que Catalunya era tant i tant catalana, perquè si anaves de catalanista a catalanista i tira per què me toca, anava visitant, saps, venent llibres, i tot d'una m'adono que en realitat no és que Catalunya s'estigués catalanitzant com jo em pensava, sinó que s'estava castellanitzant a una marxa forçada, intensíssima, i per això llavors vaig dedicar, em va semblar que allò era molt important i que en aquelles nenes, perquè era una escola de nenes, era important que sapiguessin qui som, on som, com és aquest país on han anat a parar, com parlem la gent d'aquest país, vull dir que coneguin i que s'enganxin i que fem un poble entre tots. Ja posteriorment, quan ja ens vam organitzar millor a Òmnium, perquè això era Òmnium qui pagava aquestes classes, ja ens vam organitzar millor quan ja va ser possible, a partir del 1970, una llei del Libro Blanco de la Educación que van treure en Villar Palasí, bueno, és igual, que autorizaba en su caso y de forma experimental el cultivo de la lengua vernácula, que ho van dir perquè clar, hi havia tanta pressió social a finals dels 60 perquè el català entrés a l'escola, que al final l'Estat va intentar redactar això per quedar bé. Ara no volia portar les llengües vernàcules famoses que deia a l'escola perquè ni va fer que es preparessin els mestres ni va dedicar diners a aconseguir res, però va quedar com escrit. I llavors, aprofitant això que havia quedat escrit, ens vam organitzar a Òmnium i anàvem a visitar l'escola per escola i dèiem, miri, això ja és possible, veu, ja s'ensenya català, nosaltres li portarem un professor, no ha de pagar res, li portem un professor de català pels seus alumnes. I així, amb aquesta estratègia, diguem-ne, vam aconseguir anar ampliant les classes de català, sobretot a les barriades, sobretot a l'escola. Nosaltres a Òmnium sobretot treballàvem a escola pública. Tant va ser així i tan important va ser aquesta acció que vam fer durant aquells anys 70 que quan al 78 ja un cop mort Franco i un cop a les Cortes Espanyoles es debatia la Constitució famosa, que ara en parlen tant i tot això, a Madrid no estava previst que el català s'ensenyés obligatòriament a l'escola, era opcional, los alumnos que quieren y tal, però deien, porque ahora en Cataluña hay muchos españoles en Cataluña y ahora sería para ellos obligarles a aprender catalán, crearia... Bueno, tenien aquest discurs. Però llavors, com que aquí justament havíem aconseguit d'escolaritzar, és a dir, escolaritzar, que tinguessin contacte amb la llengua catalana 170.000 nens, perquè s'havia arribat a moltes escoles, i que justament aquestes escoles on s'ensenyava català eren bàsicament escoles del cinturó industrial de Barcelona i dels pobles del voltant, on la majoria de gent eren castellanoparlants, i no només
i tenien un rebuig, sinó que justament eren ells que t'ho demanaven, que ensenyessin català a l'escola, perquè mi hijo quiero que aprenda, perquè per ells era un... Home, era millor saber català que no pas ignorar-lo, vull dir, això qualsevol pare se n'adona d'això. Per tant, no hi havia cap rebuig per part dels pares. I llavors, amb això, amb aquests credencials que estàvem arribant a tantes escoles, a tants milers de nens, i que no hi havia cap problema per part de la població castellana, sinó tot el contrari, aleshores va ser quan finalment l'any 78 es va, en el decret de la Constitució i tot plegat, el català i l'Estatut, el català passava a ser llengua d'ensenyament obligatori. I llavors, de retruc, s'hi va enganxar el gallec, el català a Mallorca i a València, i l'euskera a la part d'Euskadi i a la part de Navarra, que bascoparlant. És l'imperialisme castellà que continua com sempre. Ja no suporten que hi hagi algú que no sigui castellà. No entenc, però és així. Ells et diran que no, però senten un autèntic rebuig per qualsevol cosa que no sigui castellana. Molt complicada, complexíssima. En aquest moment les coses han quedat bastant clares. Vull dir, hi ha com dos blocs, uns que volen que Catalunya sobrevisqui com a Catalunya, com a país, i que estigui considerat com a tal, i uns altres que no, que volen que continuï estant difuminada i que a última hora acabi, evidentment, desapareixent com a tal. Llavors, esclar, la relació de forces és tan desigual, són tan forts els que tenen la visió unitària de l'Estat, són tants i tan forts que realment intentar plantar-los cara i sobreviure i aconseguir que arreu del món et reconeguin com a país una llengua internacional reconeguda, que ara tampoc no la tenim, perquè no... Clar, tot això som pocs i som febles. Ara, bé, la lluita està oberta, en aquest moment és molt clara, mai no havia estat tan clara com ara, mai en els últims temps, vull dir. I, per tant, doncs, la qüestió és aguantar, resistir i confiar i empènyer i anar fent i buscar aliances si en trobem, que ho veig difícil, però... i aguantar. I els altres també fan el que podran per aguantar i per enxafar. Hi ha gent que és sensible a determinades qüestions culturals, lingüístiques, culturals, socials, que està ficat a tot arreu. I hi ha gent que no tant i que està ficat a molt pocs llocs. I hi ha gent que no està ficat, la gran majoria no està ficada enlloc. No sé, alguna cosa esportiva, del Barça o el que sigui, que llavors si això aixeca les masses. És molt lamentable i no saps com arribar a la gent i per més esforços que fas i els convoques per aquí, i els convoques per allà i els ofereixes això i els ofereixes allò i fas mans i mànigues per arribar a tot arreu. I la resposta acostuma a ser molt decebedora. La resposta que habitualment la gent dona a aquestes ofertes, diguem-ne, de tipus cultural, són molt decebedores. Ara, en aquest moment, estic acabant durant les últimes repassades a un llibre meu que ja havia sortit, però que estava descatalogat, en fi, havia quedat, i que ara hi ha un altre editorial que me'l torna a tirar endavant. He escrit molt. Ara no tant, però encara alguna cosa faig i tinc un llibre de llengua començat, que ara, quan acabi de repassar aquesta novel·la que vull deixar ben acabada per ja lliurar-la a l'editorial, tornaré a reprendre un llibre que vaig començar no fa gaire, que explica una mica tot l'esforç que jo he fet per portar el català i el fracàs absolut que he tingut com a professional, perquè he intentat que la gent l'aprengui i l'usi i trobo que no hi ha relleu, que els nens no el parlen, que la gent no el parla, que els catalans canvien de llengua davant d'una persona que no s'hi adreci en català, és a dir, que és una llengua ple decliu i en ple procés de
desaparició, perquè ens trobem amb una llengua dominant i una llengua dominada, i les llengües dominants dominen i les llengües dominades es deixen dominar. Es deixen dominar, no caldria, podria cadascú parlar la seva llengua, no, n'hi ha uns que cedeixen sempre, són dominants. I això va així, llavors esclar, això em fa tant de mal, em fa patir tant, que finalment els últims anys de la meva vida, perquè no crec que, doncs he fet una mica com d'explicar una mica tot aquell esforç que fa un moment et comentava jo quan vaig començar, no? Tot aquell esforç tan gran que es va fer, tota aquella il·lusió que teníem de salvar aquesta llengua, i hem vist que hem anat a parar al fracàs més brutal.